De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. En desembre del 2010 van a comenzar este país para recuperar el que está en vigente les seues imatges, el Castell de Bairén, o millor dit, ara hem de parlar del Parc Arqueològic del Castell de Bairén. Hola, molt bona vesprada. És el protagonista d'este test de magazine d'avui a Telesafor, el Castell de Bairén, perquè volem recordar-los i mostrar-los el resultat d'aquests treballs que van començar, com es deia, a finals de l'any 2019. I han estat uns treballs molt esperats que han anat donant resultat cada vegada més, fent més visible aquest Castell de Bairén. N'hi ha una pàgina web amb visita de 3D, tota la informació del que podem disfrutar i trobar en aquest espai. I anem a conèixer tots els detalls amb la regidora de Patrimoni de Gandia, Alicia Izquierdo. Bona vesprada. Bona vesprada. I també amb totes les dades que tenim de primera mà amb Joan Negre, que és l'arqueòleg municipal. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, responsable dels treballs arqueològics del Castell de Bairén. Deia jo que en desembre del 2019 van començar els treballs amb una subvenció que ja ve de darrere, de veritat, Alicia? Bueno, en veritat el projecte del Castell de Bairén se remunta a l'any 2017, quan se decideix per part del govern de Gandia presentar aquest projecte als fons FEDER, perquè és una subvenció que rebem del fons FEDER, 1 milió d'euros, estem parlant, que ha sigut la inversió que es va fer. I bueno, clar, entre que es redacta el projecte, s'aprova, es liciten les obres i comença la seva execució, s'allarga fins a finals del 19, i ara que estem parlant de principis ja del 21, és quan ens dona per finalitzada les obres, és a dir, que pensa que és un projecte que ha passat per, bueno, ja per dues legislatures. Sí que és cert que com a responsables també, i per molts departaments implicats, i sempre parlem de que sense el Departament d'Urbanisme, que també es va portar la direcció, en aquest cas, de la part d'Arquitectura, i el meu company Xavi Ròdenas, com a regidor anterior de Patrimoni, que fou realment qui va iniciar el projecte, i ara nosaltres pues, el lluïm en aquesta legislatura, però la veritat és que han sigut molts anys darrere d'aquest projecte. Anem a recordar un poc, en quant a dades, perquè va ser la setmana passada quan es van obrir les portes d'aquest recinte murallat, però podem disfrutar d'ell amb visites guiades, en dates concretes que ara anirem, però, Joan, com a responsable dels treballs arqueològics, un balanç d'estos temps de tant de treball i treball i treball que deia jo que ha tret a la llum, ha fet més visible el Castell de Bairén, però suposa que resta molt per fer. Sí, queda moltíssim per fer. Ara, aquestes actuacions que hem fet en aquesta primera gran fase del projecte FEDER han anat molt destinades a ajudar els arquitectes a poder consolidar totes les restes que quedaven. És a dir, hem tingut moltíssima feina per a desenterrar tot allò que ja estava a la vista, però pràcticament no hem pogut intervindre d'una manera més directa en l'interior dels edificis per a saber realment què n'hi havia, quin tipus d'àmbits, quines habitacions, a què es dedicaven cadascuna, quina era l'organització d'aquesta fortalesa i dels seus espais. La part positiva és que ara tenim una idea molt més clara que no es tenia fins ara de com s'estructura aquesta fortalesa, de les seues muralles, els seus recintes i de com poder afrontar a partir d'ara aquesta tasca d'investigació que ens queda per fer en els pròxims anys. Comentava jo que la setmana passada es van obrir les portes del recinte, però n'hi haurà a poc, anirem avançant fins a poder visitar amb visites guiades, no? Això anirem a poc. La veritat és que nosaltres esperàvem encara un temps per poder obrir el castell, la veritat teníem programat en obrir-lo quan començarà un poc més el bon temps, de cara a la campanya d'estiu, però és que era tal l'allau de peticions per part de la ciutadania i de preguntes constants, no?, de que quan l'obríem i hi havia tanta il·lusió que sabeu que estàvem retrasant un poc també per les xifres de la pandèmia i com ara, bueno, havia millorat bastant la situació, vam pensar que era el moment, però de fer un poc per fases, perquè, clar, la part interior de l'alcassaba del castell, pròpiament el que és el castell, és l'única part que estarà tancada, és a dir, el que ja vam obrir la setmana passada és les valles que encara estaven de les obres, perquè quan tu arribaves encara estaven allí, per tant, ja pot fer tot l'itinerari. Hi ha unes passarel·les amb panells interpretatius, zones d'ombra on no se pot sentar, una col·lecció també de plantetes molt guapeta que se pot veure, i una vegada arribes dalt,
lògicament pots rodar tot el castell, però no pots entrar dins perquè la zona de dins efectivament s'ha de fer amb visita guiada. Algunes persones ens preguntaven que per què havien fet això de tancar i fins i tot cobrar. Bueno, la gent quan eixim fora i viatgem ens donen compte que els elements patrimonials de màxima categoria sempre estan així. També es pensa sobretot en una qüestió de vandalisme i s'ha de tindre un control. De tota manera, sabeu que poquet a poquet anirem fent les visites. Ara farem una campanya molt especial a Pasqua, 4 dies, el tinc així apuntat perquè no se m'olviden els dies i no dir-los mal, que són el 2, 3, 4 i 5 d'abril. Les inscripcions han començat el dia 16 a online a través de la pàgina Visit Gandia, i ahir es pot fer la reserva. Farem una a les 10 del matí i una a les 12, ne fem dos al dia. Després tornem a tancar i ja a partir del 15 de maig tindrem visites tots els caps de setmana de l'any, dissabte i diumenge, ja fins a desembre, o sigui, quan tot l'any és ja pensar fins a final d'any. I amb una condició també especial, pensàvem que donar la possibilitat a la gent de Gandia, empadronats a Gandia, que pogueren vindre a visitar també gratuïtament el castell. I hem reservat el primer diumenge de cada mes per poder fer aquestes reserves i a la gent que siga de Gandia que la visita li siga gratuïta. També hem fet preus molt populars, sí que m'agradaria dir que la gent no s'assuste perquè estem parlant d'un preu amb entrada general de 2 euros, però que t'inclou la visita guiada, és a dir, va el guia amb tu explicant-te-ho tot. La reduïda és 1 euro i els xiquets menors de 7 anys és gratuïta. Per tant, estem parlant de preus barats, tampoc no volíem tallar la possibilitat de que ningú poguera anar a fer la visita per una qüestió de preus. I ja t'he dit que inclou el guia. És necessari des del punt de vista del control, també des del punt de vista de la qualitat de les visites que volem fer, perquè volem que siga gent especialitzada en la que realment compte la història i la veritat del castell. Però així i tot, com tu molt bé havies dit, tenim una web xulíssima que damunt ens han felicitat des d'un munt d'àmbits especialitzats, perquè és molt novedosa. Hi ha una visita virtual que es pot fer, virtual ultrarealista, vull dir-te, perquè és que està escanejat totalment el castell de Bairen i pots anar caminant per dins i allí se van desplegant cartellets informatius i es pot veure totes les vistes àrees del castell. És a dir, que fins i tot te la pots preparar abans d'anar o fins i tot quan estigues allí la pots anar fent en el mòbil. Clar, suposo que hauràs fet un treball complicat, però era precís, no? Quan anem a aquesta web, bairen.es, que hi ha imatges 3D, és fantàstica la pàgina web i molt ben estructurada i visualment molt atractiva. Sí, ens alegra que vos agrade, perquè la veritat és que ha portat molta feina al darrere. Agafem un poquet la idea o l'esperit d'esta iniciativa a través del projecte Castelló Arqueològic, que és un projecte de la Diputació de Castelló que va posar en marxa fa un parell d'anys i que tractava de fer este mateix acostament virtual als jaciments arqueològics, i nosaltres l'hem portat un pas més enllà, integrant també el que seria la visita virtual i integrant tota la informació. La idea és que al final siga una ferramenta útil per a tota la ciutadania, per a tant en el món educatiu com en el món recreatiu de la gent que vulgui anar a conèixer-ho, però que també al mateix temps servisca per a la comunitat investigadora, per a que tinguin allí tots els recursos que anem generant mentre estem investigant. És a dir, allí tindran tots els informes, les memòries, les fotografies, les planimetries, tot absolutament el que es genere amb diners públics estarà a disposició de tota la gent, perquè aquesta és la finalitat al final dels treballs que fem amb els diners de tots, que estiguin disponibles per a tot el món i que tot el món pugui utilitzar-los i conèixer-los. Estem parlant de l'apertura, no? De l'obertura del Castell de Bairen, del Parc Arqueològic del Castell de Bairen, perquè hem de dir Parc Arqueològic, perquè ja el castell és molt més del que té el propi... Pots dir Castell de Bairen, que jo crec que serà la forma més segurament popular que seguirà dient la gent. Nosaltres utilitzem el de Parc Arqueològic del Castell de Bairen perquè en veritat el projecte anava més enllà pròpiament del castell. S'han fet estudis al voltant, encara falta per excavar molta zona del voltant i perquè des que tu arribes al peu de la muntanyeta de Bairen estàs ja dins del parc arqueològic, és a dir, ja n'hi ha ruïnes, ja n'hi ha antigues cases, ja n'hi ha la muralla andalusina que és l'exterior a la zona de dalt, és a dir, encara que no estigués dins del castell, tot l'entorn ja és una zona arqueològica del valor patrimonial. Per això, bueno, nosaltres quan som d'arqueologia i patrimoni, doncs diguem parc arqueològic, però entenc que la nomenclatura més popular que seguirà utilitzant-se serà el de Castell de Bairen. Però aquí diem, això no fa més que començar, tot i que ara parlem de l'obertura al públic, hi ha molt de camí per recórrer respecte al castell. Fins i tot ja en aquestes mateixes obres que s'han fet en aquest mateix projecte hi ha hagut un extra d'excavacions arqueològiques que vam aprofitar
que també hi havia, queda molt per excavar la zona interior, en la visita virtual es veu molt bé. Sí. Veus que ja n'hi ha moltes zones que sí estan excavades i altres, sobretot centrals i altres espais que no s'han tocat perquè el projecte en veritat no anava destinat a això. Per tant, el nostre objectiu és seguir fent campanyes i seguir descobrint encara pues, els misteris que ens puga guardar tota la zona d'este parc arqueològic del Castell de Bairen, fins i tot els mateixos exteriors, sí. Perquè tenim el descobriment també de la entrada a la primera muralla, eixa porta, i fins i tot més cap a baix també tenim restes que, bueno, la idea és seguir treballant-les. És que els jaciments arqueològics són una meravella, és a dir, fins que no els excaves en la seva totalitat van donar-te moltes sorpreses. Ah. Parlant d'aquestes sorpreses, Joan, recordem, comentaven que en desembre del 2019 van començar els treballs per a recuperar, no?, per a traure la llum encara més ese Castell de Bairen. Podem recordar moments puntuals de sorpreses que s'han donat, que això, per exemple, es du a parlar de la zona de l'Alcassaba, no?, del castell, però quina va ser la primera sorpresa i quines van continuar en aquests treballs? Jo crec que la primera sorpresa que ens vam emportar va ser ja mentre netejàvem la part exterior de l'Alcassaba, que vam trobar els fonaments d'una gran torre, una torre que anava per baix del castell. Aleshores vam començar a pensar que n'hi havia algo abans del castell. A l'excavar l'interior d'aquesta torre vam trobar alguns nivells que estaven vinculats a aquesta construcció i vam poder saber que en època romana republicana, és a dir, en el primer moment en el que els romans es van assentar en aquestes terres, van instal·lar allí en dalt del turó de Bairen un xicotet campament construït en pedra i en obra, no res d'un campament de fusta, sinó un campament construït, el que en aquell moment es podia conèixer com un castellum en llatí, i allí es van instal·lar per primera vegada. És una construcció paral·lela en el temps al rabat de Rafael Cofer, que és un altre presidi d'època romana també construït en la comarca pels primers romans que es van assentar per a controlar aquest territori. A banda d'això, també vam trobar algunes peces molt xules, molt interessants i que esperem ben pront poder mostrar-vos-les al Museu Arqueològic de Gandia. Farem una exposició, esperem cap a finals d'any o per a l'any que ve ja, mostrant-vos pues, totes les peces, tots els objectes i tota l'explicació de tot el que ha anat apareguent. Però és que fins i tot dins de l'Alcassaba ha anat portant-nos molta informació. Hem arribat a conèixer bé sobretot les estructures més modernes, el que va vinculat a l'ermita, just baix d'una construcció de l'ermita que probablement ja va ser després dels grans terratrèmols que es van produir a finals del segle XVI, vam trobar dos ermitans enterrats allí dalt al costat de l'ermita, que va ser una troballa molt interessant i que hem pogut estudiar, però podria passar-me hores explicant-te detallets sobre tot el que s'ha... Però està en la web. En la web està la major part de la informació i la que encara no està anirem donant-la a conèixer a través del museu, de les xarxes, de la web i a través de nous estudis i noves intervencions en el castell. Clar, perquè és molta informació la que donen les troballes arqueològiques, s'ha d'anar a poc i en aquest sentit es disposa de recursos necessaris per a treballar i anar extraent, interpretant aquestes troballes? Recursos econòmics, tècnics... Te contestarem els dos que no en tenim suficients, perquè sempre en voldríem tindre més, clar, sí, lògicament. Al final és una qüestió d'anar prioritzant les intervencions, veure què és el més urgent. El més urgent normalment sol ser consolidar totes aquelles parts que podrien caure. El segon punt en urgència sempre és allò que s'ha excavat, consolidar-ho i museïtzar-ho per a que no es puga perdre. I després el següent pas és excavar més. Aleshores, és un treball que jo porto molts anys en el món de l'arqueologia excavant i els projectes arqueològics mai els plantegem a mig termini. N'hi ha que pensar 5-6 anys endavant els resultats que pot tindre. La part positiva és que cada any que fas alguna intervenció, tots els anys tens novetats, tots els anys tens coses noves que compartir amb la gent, coses noves que mostrar. És com un gran cicle que no acaba mai, però que plantejat a mig i llarg termini, al final únicament aporta beneficis per a la ciutat, per a la ciutadania i per a la gent que ens visita.
Sí, la veritat és que l'Hèrcules ja podria ser una sèrie de televisió de molts capítols que tots acaben en continuarà perquè no té un fi, no? Afortunadament. Parlant d'aquests treballs, s'ha tingut molt en compte a l'hora de parlar d'aquestes passarel·les, de la infraestructura que s'ha instal·lat enmig del castell, d'aquestes troballes, per a ser respectuosos, que és molt important, amb tots els elements que estaven allí. Era important mantenir aquesta dinàmica de treball, aquest tipus d'infraestructura. Bueno, Miritat es va pensar en millorar l'accessibilitat. És un castell de difícil accessibilitat des del punt de vista popular, no sé com explicar-ho, clar. La gent pensa igual en Dénia o en Xàtiva, que pots arribar com en el cotxe fins a dins pràcticament, perquè estan molt apegats. El castell de Bairén has de pujar un poquet, no està apegat ni dins tan prop de la zona urbana, has de desplaçar-te fins a ell, però té un atractiu que no en tenen uns altres, que són les vistes que tens quan estàs allà dalt, que està la mar ja als peus, la mar al fons i la vista que tens de nord a sud amb tota la perspectiva de la costa del Mediterrani és espectacular. Per tant, bueno, al final l'esforç val la pena. Per tant, s'ha eixamplat el camí, el cercle camí és més ample, s'ha fet molt de treball també de moviment de terres i compactació per a que siga més fàcil de caminar, és a dir, que no redoles. El fet del que t'havia de posar banquets i zones d'ombra perquè fins i tot, si no pots fer-ho d'una tonga, no passa res, pots caminar un poquet, sentar-te, descansar, també està pensat des del punt també familiar de per què no a mitjan camí sentar-te a esmorzar i després continuar. I aquestes passarel·les també doncs, donen el pas d'unes zones a les altres i s'ha treballat amb elements com el ferro i la fusta, que pensàvem que combinàvem molt bé des de la part d'arquitectura es feia la proposta amb el tema de la pedra, perquè tampoc anàvem a posar una modernor molt exagerada. A veure, no podem mentir, nosaltres no anem a fer un castell com fou en el seu origen, estem en el segle XXI i jo crec que el món del patrimoni i l'arqueologia en aquest aspecte hem evolucionat. Mantindre el que és originari i les coses que posem s'han de notar que són noves d'ara en aquest aspecte, però integrades. I jo crec que en aquesta idea queda bonic, és a dir. Sí, sempre són elements que el requisit que se'ls exigís sempre és que, igual que s'han posat, puguen traure's en un moment donat sense deixar cap efecte sobre el monument. I això és un dels aspectes clau de totes les obres de restauració i conservació, que és la reversibilitat d'allò que es fa. Que tot el que es faci es pugui tirar enrere en el moment en el que siga necessari. I en aquest cas pense que s'ha aconseguit. I jo vull aprofundir la idea que ha dit Alicia. Molta gent es pensava que anàvem a tornar a veure totes les muralles, totes les torres del castell de Bairén tal qual era en el seu origen, però això la llei no ho permet. No, això la llei de patrimoni, tots els convenis de restauració i conservació de monuments europeus, mundials, pràcticament, tots coincideixen en que no es deu recuperar el volum que s'ha perdut. Els volums, els cossos arquitectònics que s'han perdut, el que s'ha de fer és consolidar el que queda i així evitar que pugui perdre's més, però sempre tractar de buscar la interpretació des de lo visual, des de les imatges, des dels panells informatius, però mai refer tota l'estructura, perquè ahí ja sí que entrem en una dinàmica complicada de saber exactament què hi havia, que al final sempre treballem sobre hipòtesis. Per tant, és millor consolidar el que queda i treballar en una hipòtesi visual que no consolidar, construir una nova torre i no saber exactament si el que estàs construint realment era Xina. Però hem fet una cosa molt bonica. No sé si has vist les il·lustracions que estan a la web, que convida la gent també que les busquen la part de biblioteca, n'havien publicat algunes, justament en la idea del que tu estaves dient, perquè a tots ens agradaria veure com va ser en els seus orígens, sempre tenim, no?, com eixa. I entonces, sobre fotografia original, no sé si heu vist que n'hi ha uns dibuixos fets en línia negra que reconstruïs el que seria, segons les medicions que es fa, l'origen del volum i el que és la infraestructura del castell. Sí. Entonces sí que era el doble joc que volíem fer, perquè sobre l'original, sobre les restes originals ja restaurades, hem dibuixat, que estan molt xulos, és a dir, els van presentar en la roda de premsa i queden molt bonics. Jo crec que a nivell didàctic també, però a les escoles estan molt bé, perquè de vegades igual, si els majors, no va dir que si els majors ja es costa els xiquets més, però és mentira, els xiquets tenen moltíssima més imaginació que nosaltres, per això, és a dir, és al contrari. Per a que els majors ens fem una idea real de com va ser el castell. Estem parlant del Parc Arqueològic del Castell de Bairén com un espai pedagògic, a més les visites que es poden fer en l'àmbit educatiu, però el que comentàvem, també es va enriquint aquest espai també pedagògic que és el Museu Arqueològic de Gandia,
que tenim ahí dos espais fantàstics. El tenim en obres, però acabant. Sabeu que ja vam anunciar, i vosaltres també es vau fer ressò, no?, que encetàvem un nou projecte per al Museu Arqueològic. El Museu Arqueològic de Gandia era un museu arqueològic de prehistòria, i quan el reobrim serà un museu arqueològic d'història de Gandia i de la Safor, perquè nosaltres volem donar honor, perquè al ser també Servei Municipal d'Arqueologia i som ara com el museu, bueno, o el punt de referència de les troballes també arqueològiques comarcals i de l'àmbit geogràfic, creguem que la història s'entén des d'un àmbit més ampli que la pròpia ciutat. I per tant, un dels objectius també era fer-li una sala, una exposició molt xula al castell de Bairén, perquè no hem parlat d'una cosa també que és molt interessant i a la gent li agrada, que és veure les fotografies de la feina que ha anat fent-se de la restauració. Clar, sí. Que això també està molt bé, la de la evolució històrica, però des de que van començar les obres a ara, jo crec que tu has tingut la mateixa sensació que hem tingut tots, que era com que anava apareguent un castell, sí. No? Anava fent-se més gran. I la gent feia, quina paret esteu fent allí? I nosaltres li diem, a veure, no estem alçant la paret, és que estem rebaixant, ho explica molt bé l'arqueòleg, totes les runes i el sediment que hi havia. I, home, si s'ha consolidat i s'ha alçat alguna paret, però clar, apareixia un castell perquè s'anava llevant la vegetació que se l'havia menjat, les runes que havien caigut. Llavors, veure aquestes fotografies del canvi de l'abans i el després, perquè la gent també vega quins són els treballs d'arquitectura que s'han fet i d'arqueologia que s'han fet, i això és el que volem fer en el Museu Arqueològic. Molta feina per fer, com dèiem. Moltíssimes gràcies, Alice Izquierdo, com a regidora de Patrimoni, Joan Negre, com a arqueòleg municipal de Gandia. Enhorabona per la tasca. I a seguir en aquesta línia. Gràcies. Moltes gràcies. Posem el punt final. Volíem dedicar aquest test de magazín al castell de Bairén, al parc arqueològic del castell de Bairén. Així és que ja podem accedir al recinte, però estiguem pendents de les pròximes dates per a aquestes visites guiades. I només tinguin l'oportunitat, aprofiten. De moment, ahí està aquesta pàgina web dedicada al castell de Bairén. Gràcies per la seva companyia, la seva atenció i fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.